estar aquí, ja sabeu, amb aquest fòrum que organitza l'EVAL amb tots vosaltres. I Àngels, consellera, donar-te la benvinguda a la ciutat de l'Hospitalet. Que una vegada hagis fet la teva exposició sobre una mena de debat col·loqui, que et faran preguntes, espero que molt capcioses, perquè per això és la consellera, i que s'ha de contestar sempre bé. Endavant, moltes gràcies. També vull destacar i agrair a l'EVAL el compromís amb els valors socials del món empresarial, com són la defensa del medi ambient o l'adopció de noves tecnologies i la innovació. És molt important que entitats com la vostra, que agrupa més de 3.700 empreses, s'impliquin en la construcció de l'empresa com a element de la vertebració social i responsabilitat. Defenso sempre, i m'escoltaran moltes vegades dir-ho, aquesta també és una conselleria social. La creació d'ocupació, la generació de riquesa és una de les més socials. Així doncs, reitero l'agraïment a la vostra tasca que contribueix al creixement del nostre país. Volem i necessitem que l'Hospitalet, el Baix Llobregat, així com la resta de Catalunya, consolidin la seva base industrial en una economia innovadora, sostenible, integradora i oberta al món, capaç de connectar el creixement econòmic amb els objectius socials. Per aconseguir-ho, no podem adormir-nos davant aquests reptes que ens presenta la indústria 4.0, perquè no estem parlant d'una simple evolució, estem parlant d'una autèntica revolució industrial que està transformant el disseny, els sistemes de producció, els models de negoci i els productes. Cal sensibilitzar, cal conscienciar, venen moments de transformació i que hem de jugar un paper en aquesta nova indústria del coneixement. I practicant de la col·laboració público-privada, que hem de treballar des del consens, que els objectius que se'ns presenten els hem de treballar plegats. Prou de dinamitar, moltes vegades en percepcions, en discursos de molta demagògia, el que és el nostre teixit empresarial, que genera riquesa i que ens posiciona. I com deia abans, és una de les conselleries més socials que hi ha. El que sí que poden estar segurs és que en la defensa i en el progrés i en el posicionament de la nostra economia productiva hi tenen aquesta consellera com a còmplice total. Moltes gràcies.